A vegades, algunes persones despistades pensen que inclòs és correcte i que inclús és incorrecte. I això és incorrecte. Tot i que el verb correcte és incloure i que incluir és incorrecte, sí que hem de tindre en compte que existeix el connector inclús. Inclús tu, borinot, podries entendre-ho. M'explique. Inclús és un connector equivalent a fins i tot. Per exemple, parle valencià inclús quan estic somiant. En canvi, inclòs és el participi del verb incloure i vol dir que una cosa està dins d'una altra. M'han inclòs en la llista Forbes de les persones més influents del meu carrer. Ja m'agradaria que fora veritat. Per tant, podem dir, soc influent inclús en el meu carrer perquè m'han inclòs en la llista Forbes. I molt important, recordeu que incluït no existeix mai de la vida. No inventeu. Que no m'enteré jo, eh? Fins a la pròxima, llengüeta!